Benvingudes, benvinguts aquí a la Sala Sant Miquel. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Avui, per a la Fundació Caixa Castelló i dintre del projecte curatorial que és la Sala Sant Miquel, és una celebració tindre l'oportunitat de tindre el testimoni del convidat que ens acompanya. Ha tingut que vindre a la ciutat, a Castelló, i ja sabem que per a Vicent Odolí la ciutat està vinculada amb el concepte del treball i de l'exigència, perquè potser per això ja fa uns anys que va començar a buscar en la terra allò que la vida urbana difícilment ens ofereix, un altre ritme, una altra manera d'estar al món. Ell mateix diu que la terra te torna de sobres tot el que tu esperes d'ella, que treballar-la et porta a preguntar-te qui eres, què fas aquí o què és realment el temps. Que els sentits s'aguditzen fins al punt de que el cos sembla desaparèixer i només queda l'atenció. És molt bonic tot això. Al seu poble, a Palmera, va crear un lloc singular, un espai que va néixer per a salvar un territori i que, curiosament, uns anys després va acabar salvant-te a tu mateix. Un jardí que probablement també és un autorretrat. Aquesta vesprada intentarem reconstruir aquest autorretrat a través de la conversa amb el seu creador. Ell és, com tots vostès ja saben, Vicent Odolí, una de les figures més influents de la gestió cultural i de la curadoria d'art contemporani a nivell internacional de les darreres dècades. Però avui no volem parlar només del director de museus, del comissari o del gestor cultural. Avui és també el moment de parlar del jardiner, del lector, de l'home que observa els volcans i que ha convertit la soledat en un espai de treball i de pensament. Moltes gràcies per estar aquí i per acollir la invitació de la Fundació Caixa Castelló. Benvingut. Comencem pel jardí. Molt bé. A l'any 2000 vas decidir transformar un antic dipòsit de plantes en un espai que avui és conegut a tot el món, Odolí Citrus, i la pregunta era què et va impulsar a ficar en marxa aquest projecte? Sí, bé, realment tot comença molt abans. Tot comença en l'any 90, que és quan vaig comprar una finca abandonada que s'havia cremat en el Vall de Gallinera, en concret en la Penya Foradà, que està entre el Vall d'Alcalà i Vall de Gallinera, que és un lloc mític per on passa en l'equinocci d'otoño i en el de primavera passa un raig de sol i entonces uns franciscans van instal·lar un convent en el vall precisament per aquest fenomen i això és una antiga talaia prehistòrica. I això, jo vaig començar a anar a les muntanyes en companyia d'un metge que mai havia exercit, Joan Pellicer, es va convertir en un etnobotànic, que durant anys es dedicava a anar per totes les muntanyes del nord d'Alacant i de l'Estafort, preguntant als pastors i en les pobles, als veïns, per els usos de les plantes silvestres. I jo, en l'any 87, quan ja estava en l'IBAM, 2 anys després de vindre dels Estats Units, de Nova York, on havia estat 4 anys estudiant i vaig començar la meva carrera, vaig tindre una crisi on, de moment, el món de les imatges que jo havia estimulat es van apoderar de mi. I llavors vaig anar a un psiquiatre, a Dènia, un junguià, que s'havia construït la seva casa pedra a pedra, i em va dir, la teva cama de Nova York és molt llarga i la cama de Palmera és molt curta. Necessites equilibrar. I per tu tot el món és una imatge, perquè has estat dedicat a l'art. I, de fet, quan estava a Nova York pensava que els meus ulls eren una càmera, un escàner, i que ho gravava tot pel carrer. I diu, tens que fer exercicis, vés a les muntanyes, això et clarificarà els sentits, i
agarra una pedra. Una pedra no és la imatge d'una pedra, és una pedra, ho tens que entendre. Una fulla d'un arbre, no és una imatge d'una fulla, és una fulla. I la vaig estar 3 anys anant amb Joan Pellicer a totes les muntanyes de la zona. I després, una volta, jo vaig anar a soles, vaig parar en aquesta finca abandonada, que era una finca de bancals de pedra seca, bancals en forma de lluna creixent, al costat d'una rambla. I les ruïnes d'una caseta. Em vaig sentar en les escales, que s'havien mantès encara en peu, ja no tenia sostre, i vaig imaginar, si compares la terra i la regenerara, com estaria avui? Vaig fer un exercici, perteneixia a 2 propietaris, que vaig comprar i això va ser el meu primer projecte. I així que fem? Bueno, què n'hi ha al costat? Hi havia cirerers, ametllers i oliveres. Dic, bueno, plantem això. I per obligar-me a tindre cura de la terra, a tindre en bones condicions, com un jardí, vaig dir, tindria que fer algun producte, i així, si faig un producte, ja m'obliga. Dic, bueno, fem oli. I vaig dir tot oli, que és un projecte sense ànim de lucre, perquè no han tret més diners, però també la idea no era treure diners, la idea era el manteniment d'un jardí. I és una caseta on no n'hi ha ni llum, no funciona el telèfon, i la vaig restaurar, i on jo anava, després d'una exposició o de viatges per al món, a netejar la ment i l'esperit. No n'hi ha llum, per tant, ho il·lumina en ciris i espills. Això ja va vindre quan jo era menut, vaig veure una pel·lícula sobre el joven Edison, amb Spencer Tracy i Mickey Rooney, on la mare d'Edison la tenen que operar, si no es mor, però és de nit, i de nit no podien operar. I llavors a Edison li s'ocorreix posar espills i ciris. Els ciris dels professors, on anava jo, dic, mira, el joven Edison. I aquesta llum era un poc dels tenebristes, de Caravaggio. És una llum que no agredix, però sí que defineix. I llavors és una experiència completament. El mateix que els sons. Els sons que n'hi ha, no n'hi ha sols del telèfon que crida. Era un lloc, diguem, de depuració. I jo ja en el 96 vaig anar a Portugal a dirigir el Museu de Serralves. En el 2003 a Londres a dirigir la Tate Modern, però sempre en els meus contrats firmava una clàusula que un cap de setmana llarg al mes, 4 o 5 dies, tenia que anar a tocar aquesta terra per netejar, per salvar l'equilibri físic i mental. I vaig continuar. En el 2000, quan encara estava en Oporto, és quan vaig fer el Jardí de Palmeres, on tenia mon pare en els hiverns el dipòsit de plantes, que eren com piscines en corredors de cement. Vaig portar una màquina excavadora, vaig arrencar tot el cement i vaig plantar 18 varietats de palmeres, una de cada una, algunes més, molt menudes. Aquest serà el meu oasis. Això en el 2000. I jo no vaig acabar en Londres fins al 2010. Aquests 10 anys va anar creixent el Jardí de Palmeres, l'oasis, i ja sols més tard, en el 2011 o 12, és quan... A finals dels 90 mor el veí dels hiverns, que tenia un hort, i mon pare diu, mira, el veí ha mort, segur que a la viuda no li interessa, per què no compres tu el bancal? I podem fer plantar diverses varietats de cítrics tant antics com nous, i ja deixar el teu lloc on tu pots anar a estar tranquil. I així continués en la tradició de la família que s'han mantingut horts. Dic, vale. Saps que mon pare mor en el 2003, just abans d'anar-me'n a la Tate, i jo vaig quedar un poc mig abandonat en respiració assistida, perquè jo venia una volta al mes, els cuidava, no cuidava molt bé, però en el 2010, jo ja deixant la Tate, jo havia treballat amb Ferran Adrià fent un llibre que es diu Food for Thought, Thought for Food, el vaig fer amb l'artista Richard Hamilton,
I jo anava 2 voltes al Bulli tots els anys, reportava gent del món de l'art, i un dia em diu, anem a Perpinyà, que està al costat, que hi ha uns vivers que tenen moltes varietats de cítrics. Vaig allí i veig envasetes, que en aquest moment estaven fora, però l'hivern es entren dins, moltes varietats de cítrics. Jo dic, com és possible que així, que no poden tindre cítrics, perquè és massa fred, han fet aquest esforç i tenen aquestes varietats, i en València, que és la terra de cítrics, ningú ha fet això. Diu, fes-ho tu. Dic, doncs mira, l'hort que tinc, que era entre Fanecaes, doncs ahir calculé que podia plantar 25 varietats, i si compro el del veí, 3 mesos, doncs 50 varietats. I d'ahir naix la idea de fer un hort, però era un hort privat, una col·lecció privada, pel meu disfrut, sols. Però al cap d'un any m'entere que hi havia un pla urbanístic que anava a urbanitzar no sols la terra familiar, sinó també la dels veïns. I jo ahir dic, em va córrer el món, dic, no pot ser que es carreguen aquest paisatge ancestral, no? I a més és un paisatge que converteix els pobles en pobles jardí. A més, jardins utilitaris, perquè és un plaer estètic, però també dona de menjar i dona ingressos. I damunt és l'ideal de les New Towns angleses dels anys 40-50 de fer ciutats jardí. I entonces me va ocorrir, i si faig una fundació de cítrics, compro de la terra de la família, els hiverns, li havia tocat al meu germà, li compro a ell, i puc ja fer una col·lecció molt més ampla i fer una fundació. Però això va ocorrir com a algo urgent per parar el projecte. I en aquesta idea vaig anar a l'alcalde i vaig dir, mira, si pares el projecte urbanístic, jo faig una fundació de cítrics única en el món. Ell ho va sotmetre al ple de l'Ajuntament i el van parar. I d'ahir naix. Però jo en aquests moments tenia més idea de cítrics que molta gent, perquè jo soc la 5a generació d'especialistes en cítrics, allò que es diuen planteristes. Va començar en la meva família en veritat del segle XIX, però jo vaig dedicar a l'art. I, de totes maneres, els que saben de cítrics tampoc saben de cítrics. I això és el que jo vaig veure perquè, per exemple, en la Fundació han estat enginyers agrícoles, especialistes en citricultura, que el 90% de les varietats no les coneixien, ni coneixien la història dels cítrics. És com si jo, que dic que l'art sapia sols el comercial, el que es ven a les subhastes, i no sapia la història de l'art. Per això era així. O sigui que vaig tenir que investigar, vaig tenir que fer una carrera nova. I mentrestant estava plantant. Anava plantant, anava investigant, i l'any següent m'ha enganyat, això no va bé així. I arrencava i tornava a plantar. I al tercer any vaig dir, bueno, ara ja no arrenqué més, sinó serà com el Sísifo, que la pedra que cau sempre. I dic, els errors fan part de l'experiència, i arriba un moment on veig que els primers col·leccionistes de cítrics havien sigut els Medici. I ja dic, bingo, ahí és on s'orixen els meus dos interessos, l'art i la citricultura. I 26 anys després, quan veus el jardí, què és el que veus ahir? Un projecte agrícola, una col·lecció o el teu autorretrat, com dèiem abans? Tot, és tot. Tinguem en compte que l'hort de cítrics, que en Sicília li diuen giardino, ahir no diuen hort, diuen giardino. El seu origen és el primer jardí de la història tancat, que és el jardí que fa l'emperador Ciro, el Grande, en Meda, en Pèrsia. I ell inventen el regadiu, que després passen els àrabs així, i estava tancat perquè aïllava del món. I apel·lava a tots els sentits. N'hi havia aigua, n'hi havia pardals, n'hi havia cítrics, n'hi havia altres frutals, n'hi havia herbes aromàtiques, herbes medicinals. I això li diuen paradeisa. Paradeisa, que en grec paradeisos és l'origen de la paraula paradís. I ell es feia construir un d'aquests jardins a una jornada de viatge en el seu imperi, perquè volia quedar-se allà sols a dormir, no volia altres llocs. Això tenien les séquies en alt i els arbres en baix. D'aquesta manera
passaven i podien agarrar les frutes. Això passa als àrabs, ho porten a l'Àndalus i així es converteix en un jardí productiu. Era una àrea de producció, però era també el lloc més pròxim al paraís en la terra. Per això, al fi, és un jardí, és un museu, és un hort, però realment jo diria que és una experiència estètica i immersiva, perquè efectivament apel·la a tots els sentits. Els cítrics tenen l'avantatge de que no perden la fulla, com els altres arbres frutals, per tant sempre està verd, que és també ja li dona un caràcter, i després els cítrics tenen una varietat morfològica, com podem veure així, immensa. De fet, n'hi ha voltes que veus i fas, això és un cítric. N'hi ha alguns que tenen, que ara no estem posant, que són... Sí, exactament. Este, per exemple, molta gent ve i diu que lleig. I dic, bueno, per al que tu és lleig, per Medici era digne de col·lecció. Això és el que buscaven. Buscaven coses rares, monstruoses, perquè eren el símbol de la grandia de Déu que havia pogut crear coses tan diferents. I ells, en aquests moments, en el Renaixement, en el segle XVI, comencen a col·leccionar el que es diu cabinets d'amateur, cabinets d'aficionat, on tenien coses molt rares, des d'espècimens de tot tipus, màquines científiques, i comencen a col·leccionar els cítrics, però clar, els cítrics posaven això en el cabinet i al cap d'unes setmanes moria. Llavors comencen a tindre les plantes en macetes, en construccions que es diuen limonalla en Itàlia o orangeries en el rest d'Europa. Es tenien en macetes, les treien en abril, les entraven en octubre, setembre-octubre, i tenien calefacció, i coincideix que en Itàlia comencen a col·leccionar, en Àustria i Eslovàquia, l'imperi austrohúngaro, que era l'emperador Fernando I, net de Fernando de Castilla, també porta l'afició als cítrics que l'havia agarrat en Granada, en Andalusia, i el rei de França també comença en Blaise, va a Nàpols, conquista Nàpols, 2 anys soles, contra la corona d'Aragó, i també s'emporta l'afició per els cítrics. Llavors comencen a aparèixer orangeries per tota Europa, que del segle XVI al segle XVIII. És la citrusmania. Ells s'intercanviaven com a regals cítrics, quan ven s'ho intercanvien també. Fins que quan arriba la il·lustració, a final del segle XVIII, canvia el paradigma i diuen no, és millor fer jardins botànics en espècimens que venen de totes les colònies, d'altres climes. I entonces ja fan estos invernacles de vidre, tal i qual, per adaptar les espècies, i les orangeries entren en decadència. Encara n'hi ha alguna, jo conec alguna en Itàlia, privada, però la major part són museus, com en París o en Kassel, o restaurants, sales de té, etc. Però, realment, la silvicultura, a més, és l'única rama, diguem, del cultiu de frutes que té els seus tractats. El primer tractat apareix en el segle XVII. Tractats on demanem, molts estic gravats en la col·lecció, gravats, els millors gravadors, els millors artistes que feren gravats en aquests espècimens. N'hi ha 2 en el segle XVII, un en el segle XVIII i 2 en el segle XIX, històricament. Això no passa en ninguna altra fruta. Es converteix en un món simbòlic. Plantar també ens ajuda a comprendre el pas del temps, dius tu, moltes voltes. Sí, perquè estem acostumats a doblegar el temps, a accelerar-lo. Això pot fer més ràpid, es pot fer... I, per exemple, una exposició que tarda 2 o 3 anys. La podíem fer en un any, a voltes descafer perquè no hi ha més remei. En canvi, jo quan vaig plantar en la gallinera, jo anava cada mes. I jo tot era a veure si podia accelerar. Però, clar, a més, veus el ritme, cada arbre té el seu ritme. Jo recordo haver plantat uns pins pinyoners molt menuts
i uns altres grans. I en el temps, els menuts van passar als grans. Per què? Perquè s'adapten millor a la terra. Al plantar els menuts, quan van, el més gran, al més gran li costa més adaptar-se. Llavors també, però que siga, cada arbre també, hi ha arbres que són de la mateixa varietat, en plantes 5 i 4 van bé i 1 va malament. I cada varietat és diferent, cada una té el seu ritme. Entonces, el que t'ensenya és el que és el temps. I el temps realment és un xicle. Cada un l'estira com vol, però al final el ritme de cada arbre és el seu i no pots fer res per... En fi, pots cuidar-lo, però al final no pots fer que creixi el doble del que vol créixer. Home, se pot ser un hivernacle, però naturalment no. I això és una lliçó. És una lliçó perquè vol dir que tu el temps no el controles. El millor que pots fer és ser testig del temps i aprendre del temps, però no intentar forçar-lo perquè al final és que és inútil. És més interessant aprendre del temps que intentar apropiar-te del temps. També és una forma de futur, una manera de deixar un llegat, plantar. Sí, bueno, això que diuen de escribe un libro, planta... ¿Cómo era? Escribe un libro, planta un árbol y tiene un hijo. I tiene un hijo. Bueno, jo no tinc fills, però tinc molts arbres, milers d'arbres. I un llibre l'acabo d'escriure ara, que és el primer i l'últim, perquè jo no tinc paciència per estar sentat. Per tant, em va costar 4 anys i quan vaig acabar vaig dir, bueno, s'acabó per sempre. Todolí Citrus conserva el paisatge de la teua infància, també. Sí, per supost. Uno pertany al lloc on ha tingut les primeres imaginacions, no? I les meves primeres imaginacions van ser baix de tarongers, quan jo era molt menut, perquè anava allí a jugar solitari, perquè sempre m'ha agradat la solidaritat des de menut. Jo jugava amb els amics, però quan ells anaven a fer la siesta jo m'escapava i me n'anava baix als tarongers, a jugar o a llegir o a imaginar. Entonces, diguem que aquest paisatge ha sigut per mi el paisatge que em permetia viatjar. Un barranc sense aigua i 4 canyes en l'Amazones. Era el lloc on tot era possible en la teva imaginació. Un lloc on jo vaig ser molt feliç i, per tant, això sempre em marca. Llegia en una entrevista descorar els tarongers, que cosa, eh? I que collies i que buscaves escaragols amb una altra finalitat. Sí, per els estius estava prohibit... Descorar. Estava prohibit... Bueno, descorar és llevar el cor, descorar és realment operar els tarongers. Primer, perquè no agarren la fitòftora, que va ser un hongo que quasi va acabar en la silvicultura, van descobrir que si llevaven la terra al costat de les arrels, en els arbres grans, i li feien també un forat al tronc de l'arbre perquè l'aigua no es quedara, no agarraven fitòftora, i també en uns instruments especials operaven l'arbre, llevaven totes les parts podrides, les parts, diguem, malaltes, i entonces queden com si foren escultures. Jo he conservat allí 5 d'estos arbres, són monumentals, que tenen més de 150 anys, són com escultures vivents. Això és d'escorar. I l'altre era el de... Els caragols. Sí, no. L'estiu estava prohibit eixir al carrer des de les 2 fins a les 5. Perquè els xiquets, si jugaven, molestaven als llauraors que s'havien alçat a les 5 del matí a treballar perquè feia molt de calor. I perquè no molestaren, jo m'escapava i m'anava soles i m'anava a agarrar caragols per els valls dels tarongers i anava al poble del costat, es venia i en aquests diners anava a la llibreria que hi havia costat, bueno, llibreria, era quiosco, i ells ahí ens comprava els llibres. Entonces, diguem que... I ahir, per casualitat, vaig comprar el primer llibre, que va ser la meva guia de lectura, que era Los Premios Nobel de Literatura. Perquè, clar, jo en un poble de 500 habitants de literatura no tenia ni idea. Llegia molt, però sense ninguna guia. I ahir va seguir els Nobel, i vaig començar, va ser la meva guia
per després tindre una formació, diguem, una cultura literària, no? Que sempre ha sigut per mi molt important perquè la lectura sempre ha sigut per mi la meva primera passió. La segona ha sigut el cinema i la tercera l'art. Per això vaig decidir treballar en la meva tercera passió perquè les dues primeres no volia arruïnar-les el treball. I com és compatible aquesta temporalitat lenta de la teva infància amb un ritme tan accelerat com el que tenim actualment? Bueno, jo ara en 2 mesos acabo d'estar en Japó, en Mèxic, en Vancouver, Canadà i en Islàndia. A part d'Itàlia, de Milán, Porto, de Madrid, etc. Entonces, jo tinc 2 velocitats, 200 i 0. Entonces, 200 és el que faig per el món de l'art, quan hi ha l'art. De fet, jo soc director d'un lloc, soc president de consell assessor de la Botín, faig decoració en el COM, acabo de fer una exposició de Juan Muñoz pel Prado, estic fent una per Mèxic, per Jumex, una per Lisboa, a part dels que faig en Milán. I a part d'això, la fundació. És a dir, que jo soc hiperactiu, però puc fer això perquè soc capaç de desenxufar completament, que és quan estic en la fundació. Quan estic allà, jo arribo un divendres i allà desenxufe i fins al dilluns no vull saber res del món. Em dedico soles i això és el que a mi em regenera, això és el que a mi em recarrega les energies per poder continuar fent també l'altre. Però sí, sé que jo tinc 2 moviments, el moviment constant i el moviment, diguem, quasi que és horitzontal. Perquè Todolí Citrus també és una forma de resistència. Bé, per supost, perquè va néixer per salvar la terra. Com tots els meus projectes agrícoles, el primer també era regenerar la terra. Tot ha tingut que... La base ha sigut sempre eixa. I, bé, si això pot servir a altres, no? Perquè van tenir que ser un arbre, encara que sigui una maceta en un balcó, és el que jo dic, crear illes, però si són moltes illes, entonces fas un arxipèlago i l'arxipèlago això pot ser el món, no? Aquesta és la idea. Sí, perquè en un món basat exclusivament en el creixement sense parar, tu també incentives un moviment molt més lento, un slow movement. Sí, bueno, de fet, això... El terme slow va utilitzar Slow Food en Itàlia, els creadors d'aquest moviment, en la revista Gambero Rosso, que anaven també a salvar els productes que eren propis de cada zona i que es preservaren i que no acabaren tot com els productes de supermercat. Entonces, això és importantíssim. A més, ara, quan hi ha plagues que posen en risc moltes activitats agrícoles, on troben les resistències per aquestes plagues? Quan tens moltes varietats. Si en tens poques, de fet, l'Ivia està venint a la Fundació i utilitza unes varietats nostres per fer assajos contra el greening, que és un gran perill, si vinguera així. És a dir, que si tu tens aquesta biodiversitat, ahir pots lluitar contra problemes que puguen vindre. Si no la tens, és el final. Però el món va enfocar cada volta més a lo rentable i a pocs productes. Anem a un supermercat i ho veiem. Sí, perquè desafortunadament el projecte que tu representes cada volta n'hi ha menys projectes que identifiquen en aquest concepte. Sí, n'hi ha per al món, però són pocs. Però jo soc optimista i espero que les noves generacions, escolta, hi hagi iniciatives. Això és com tirar una pedra a un estanc. La primera ona va fins a 10 centímetres, la segona 30, però és fins a on arriba. Entonces, tu ho fas i ho fas perquè creus, és el que creus per la teva missió, però també creus que això pot influir en altres
perquè surgin projectes no iguals, però cada un que ho adapte al seu context i a les seues necessitats. Perquè inclús per a les persones que no treballem al camp, que no vivim de l'agricultura, n'hi ha un discurs que es repeteix constantment, i és que el camp ja no dona per a viure. És veritat. És que el camp és un jardí. Tu d'un jardí no és per a viure, és el teu jardí. El cert és que per la citricultura, per ser rentable, tenen que ser grans superfícies. I això és el que no tenim així. Així tenim minifundi. Les herències es divideixen. Jo per fer la fundació he comprat 24 veïns. Alguns tenen 400 metres soles. O sigui, imagina't tu. Entonces, clar, això, 400 metres, per tu té que ser un plaer. Escolta, pues un jardí no costa diners, pues això també costa diners, i damunt et dona el plaer de que estar ahí, disfrutes, penses, menges, saps que no li tens ninguna merda, no? Això és una opció, la de que cadascú construeixi el propi jardí. Però si tu vols viure d'això, en Japó, jo vaig molt a investigar tant art com citricultura, ells sí que viuen, però la unitat mínima és una hectàrea. Una hectàrea, una persona. Entonces, una hectàrea, una persona, i no van a canals de distribució normals. Ho venen ells directament. Ho venen per internet, tenen els seus restaurants, tenen allà. I entonces, hi ha prefectures que estan subvencionant, i hi ha gent de Tòquio que se'n va, perquè Japó té un gran problema que és la despoblació. He escrit un article que han perdut 3 milions d'habitants en els últims 5 anys. Claro, hi ha pobles que allí que estan perduts, en llocs paradisíacs, una casa immensa val 10.000 euros, perquè pràcticament les regalen. I jo allà vaig conèixer a gent que eren dissenyadors en Tòquio o DJs, tal i qual, que estaven fora de Tòquio, i s'han d'acollir, s'entrenen durant 2 anys, l'organització a càrrec de Citrix s'entrena per 2 anys en un agricultor i també en el centre, com si fos l'Ivia d'allí, i després de 2 anys ja funcionen. Clar, són altres models, però ja el dic, menys d'això és difícil. Tu parles de com els japonesos regalen una taronja tota cuidada. Sí, per ells, Citrix, si tenen que regalar alguna cosa, no regalen ni xampany, ni sake, regalen Citrix. Regalen Citrix, però bueno, en caixes, cuidats. Jo he arribat a pagar 10 euros per una mandarina. I Citrix, típics cada un d'una prefectura. O sigui, quan més raro és i quan és més d'una prefectura especial, més ho aprecien. Aprecien la bellesa i aprecien també la història. I a part, també la cuina. Ells tenen una categoria que es diu Su Mikan. Su és vinagre i Mikan és mandarina. Són una sèrie de mandarines, n'hi ha com unes 30 varietats, que utilitzen per condimentar. Ells no utilitzen el yuzu, que és molt conegut, és una d'elles. O per fermentar, fan vinagres, fan també begudes, fan de tot. En lloc de posar vinagre en els menjars, la cuina japonesa és molt delicada. Entonces, posen estos cítrics. Entonces, bueno, això es paguen molt bé. És a dir, que volent, clar, té que tenir una extensió mínima. Menys d'una hectàrea realment és impossible. Però pots tenir, heretes un hort de 600 metres, ja tens el jardí, escolta, tens frutals, tens horta, tens rosers, el que digues. És el teu lloc on tu vas a realitzar-te d'una altra manera. És una experiència vital diferent que damunt és sana física i mentalment. Una idea molt recurrent en les teves reflexions és el concepte de la salvació. La llibertat, la soledat, el coneixement, el desplaçament, que apareix molt sovint en les teves. El desplaçament. És que la meva vida, des de... Jo realment, quan estava en aquests horts, el que volia era viatjar. Jo viatjava mentalment. Jo estava obsessionat en un poble de 500 habitants, doncs el que vols és eixir, no? I el meu primer viatge va ser a Anglaterra, jo tenia 15 anys, que de fet vaig tenir que demanar permís a mon pare perquè no autoritzaven a anar, tenia 16 anys, a anar a estos. I després ja va ser a Itàlia, o sigui que jo sempre, tots els estius, viatjava, no? Tots els estius,
Però en el viatge, l'important és el viatge. Però també, l'important és, com ho dices, és el retorn. Entonces, per mi, en què s'ha convertit, a part que he viscut en 4 països diferents, no? Però per mi els viatges que jo faig realment ara, que són caràcters d'investigació o d'art o de cultura, són el que jo dic hit and run operations. Expedicions de... Quina és la traducció? Golpea y corre. Hit and run. Hit and run. Golpejar i comando, accions comando. Executar i tornar a la base. La meva base és el meu jardí. I vaig per tot el món. Sí, sí. Seria operació comando. Perquè la soledat, Vicent, és una condició o una elecció? És una elecció, però des que era menut. Des que jo soc social i soc asocial. El mateix que els 200 per hora i el 0. Però sí, jo puc estar... social, diguem que més de 10 persones no m'agrada. Una taula amb més de 10 persones ja és un banquet. Ja comença a... Però m'agraden molt les converses, sobretot alrededor d'una taula, no? Però no m'agraden gens ni les inauguracions, ni els events, ni les conferències tampoc. De fet... Aquí n'hi ha més de 9, No dono conferències perquè dic, em recorden a retors o als polítics o en l'escola, no? Que el professor parlant. Però si són converses, ja és diferent, perquè ja és com si... Primer, jo no tinc que preparar. I segon, ja no és un púlpit, ja és com si estigués en un cafè i estigués en la nostra taula. La diferència és que jo no sé qui són, però en la taula sí que saps qui són, no? És l'únic format que diguem que trobo que va en la meva personalitat. Però conferències, això d'alçar-me i parlar, no. Has dit que ton pare no li donava importància al que tu volgueres estudiar, però... No li donava. Però que sí que li la dedicares plenament a allò que t'interessa. Sí, no, ell volia que estudiàrem, a tots. De fet, ell no volia que anem... Nosaltres som 4 germans, 3 germans i una germana menuda, la germana no, però germans, jo tenia 15 anys, i molts m'entendien 13 i 12, i els dissabtes a les 6 del matí ens alçàvem i dèiem, ara, veniu, érem uns homes. Pel matí, els homes eren tècnics, nosaltres no, nosaltres fèiem la feina pitjor, que era rascar, a llegó, que era xalejar la baixeta. Llavors mos pagava, però mos dia, si no estudieu, ja sabeu el que us espera. I ho feia això perquè tots estudiàrem. Ell no volia que continuàrem a la terra, volia que estudiàrem. I que estudiàrem el que ens donava la gana, encara que fos basureros, però sempre intentant ser el millor en el que facis. I què has après del treball dur del camp en aquesta infància, precisament? El primer ahir, fugir del camp. El primer va ser fugir. Que el camp estava molt bé com a paisatge, però a les 6 del matí i fent feines de doblat i a voltes en terra li pegues en llegó i el llegó rebotava, allò era molt dur, allò no era per mi. Però jo, de fet, cantava una cançó burlant-me que feia de Vida de la Serra, que hi ha alguna així com les roses les odora aquell que no les ha de treballar, que además punxen, ¿no? Entonces, un poc sí, diguem que l'experiència treballant d'on era la marxa que tenia quan era menut disfrutant, no? I, bueno, però hi ha moltes formes de treball. Està també el treball de pensament, quan penses com plantar una terra, com distribuir, i després la de testic, no? És veure l'evolució de les estacions, la llum es deixa per mateix una llum, per després una altra, a poquet és una altra. Hi ha unes experiències que aquestes experiències, per supost que les treballa moltes voltes no les aprecia. Sobretot, si és un hort que t'has fet tu, una horta, això és diferent. Però si vas a treballar per un altre, això ja és harina d'altre costal. Exacte. Parlem de l'art. Has dit moltes voltes que descobrir l'art contemporani a Venècia, precisament, va ser per a tu una experiència decisiva. Sí, això va ser l'any 76.
que jo havia treballat de guia en unes coves en Benidorm, que es diuen les coves de les Calaveres. I en els diners que vaig treure, i vaig dir a l'altre guia, que era també del poble, dic, mira, he llegit que en Venècia hi ha alguna que es diu la Bienal i que està dedicada a guanyar Espanya. Sí. Per què no anem en els dies que hem tret? Diu, vale. I ja, dic, pues anem en setembre. I ja 2 setmanes abans dic, bueno, tinc que comprar el bitllet de tren. I ell diu, no, ma mare no em deixa anar. Dic, però em vaig jo soles. I 36 hores de tren, allà que vaig anar, va ser la primera volta que eixia a soles. L'altra volta vaig anar a Londres, feia 2 anys abans, era en un grup. I bueno, jo en aquest moment estava interessat sobretot en estava decidit entre fer arqueologia o història de l'art. I dins d'història de l'art, el meu interès era el Renaixement i manierisme, no era l'art modern. Perquè no arribava mai, no s'estudiava, no... Simplement, si tenies sort, arribaves a Goya. I arribo a Venècia i hi havia, allí era caríssim, però estaven els albergues de la joventut. Vaig allí a Judeca, arriba, era per l'espai, diu, no hi ha places. Diu, no, vine demà pel matí. Dic, i ara? Diu, mira, hi ha molta gent que va dormir al Jardí de Castello, on fan la Bienal. Dic, pues mira, pues vaig a dormir allí, passava a dormir, vaig allí a l'aire lliure i al dia següent ja entre i després vindré a l'hostelo, que es diu, Hostelo de la Joventut. I clar, entre i quan vaig veure la primera volta que hi havia art modern, no? Havia vist alguna cosa, però diguem, en fotografies en blanc i negre, i realment va ser el que diu una epifania. Ahir vaig dir, ai, i això no sé el que és, però és el que vull treballar. Oblidat de l'arqueologia, oblidat del Renaixement, encara que té un punt. Al mateix temps anava a veure totes les pintures recentistes que en els museus i en les esglésies, que m'interessa, per supost. Però vaig decidir que això no sé el que és, perquè era ser curator, ser assidu comissari d'art. I ja, quan vaig tornar, ja vaig començar a formar-me per mi mateixa, perquè no hi havia biblioteques, però quan vaig tenir que anar comprant llibres de correspondència, vaig estudiar revistes, i diguem que vaig començar la formació per al meu compte, i a partir d'ahir, ja, això estem parlant de l'any 76, 77, dic, per estudiar art modern tinc que anar fora d'Espanya. I vaig començar ja a fer investigació, a escriure a universitats per tot el món, on podia estudiar art modern. I al final, bueno, vaig demanar diverses beques, em van donar la Fulbright, i en això ja vaig anar als Estats Units i vaig començar ja per primera volta a estudiar en sèrio l'art modern i també a fer exposicions. Perquè jo vaig arribar allí en el 81 i el 82 ja començar a treballar en una primera exposició que era de Walker Evans, que va anar a la sala Parpalló, perquè Walker Evans tenia la seva... va deixar la seva herència, estava allí, estudiava jo, era en New Haven, a Yale, estava allí el llegat de Walker Evans. I ahir, bueno, ja comença a allunyar-me de la terra i ja em faig hiperurbà. Entre la de Nova York, i per mi Nova York en aquest moment 80-85 estava en plena efervescència, va ser un moment realment on estaven totes les disciplines artístiques juntes. Estaves en Miralda. Sí, vaig treballar de cambrer. Però bueno, allà estaven de tot això com Jim Jarmusch, dissenyadors de moda, dissenyadors gràfics, artistes, músics, tot. Tot en els clubs. Era el que es deia club culture. I tu eres allí i veus gent de totes les condicions i oficis que realment creaven aquest caldo de cultiu que feia que la gent fos molt creativa. Tot això s'acaba justament en el 85, jo m'entro el 85, però s'acaba perquè apareix el SIDA. I el SIDA, de repente, cada dia n'enquena, i sobretot va afectar molt a la comunitat creativa. I ahir Nova York ja va entrar en una crisi de la que no s'ha recuperat mai. Jo ara no m'interessa per res, però en aquest moment era realment una eclosió, era bruta, era perillosa,
però tenia una energia única, que això ja no era turística per res, era un altre món. A Serralbes, a la Tate o a l'IBAM, tu has impulsat projectes que s'han destacat molt sovint per anar a contracorrent. Bueno, más de contracorrent és, tu no pots fer, más vale ser camiseta de ratón que cola de león. Ja. Tu no pots fer coses que ja fan altres més grans i que fan amb més mitjans i millor. Tu has de fer coses que no fa ningú. Identificar àrees d'ombra que hi ha tantes en el món de l'art. I entonces això, si fas això, et donarà una personalitat única. I tu quan vas a veure un lloc, un museu, no vas veure el mateix en tots els museus. Això és un avorriment. Això és com McDonald's o Benetton o Zara. No. Tu vas veure algo especial, algo que té un esperit propi. I fas, mira, encantat d'haver conegut, encantat d'haver-te conegut, no? Però de veritat, no per dir-ho. No? Entonces, jo vaig, sempre, els dos primers museus on vaig treballar eren perifèrics i eren també començant de zero, que va ser l'IBAM en València i Porto encara més perifèric que València, perquè en aquell moment no estava Ryanair, ahir no anava ni Déu, ara està ple de turistes. Això estava la ciutat mig destruïda. Bueno, començant de zero, dos projectes. Però després ja, en el Porto, quan vaig inaugurar, vaig dir massa feina de zero, perquè al no conèixer la desconnexió, quan vas a demanar préstecs per exposicions, tu què tens que oferir-me? Res. Futur, molt difícil, molt difícil, molt difícil. I vaig dir, no, el tercer museu vull que sigui allà un museu en col·lecció i conegut. I va ser la Tate. I ahir sí que vaig poder fer exposicions que no vaig poder fer en els altres llocs, però també a mi el programa ahir era diferent, perquè ahir estàs en un gran centre, però també ahir el que vaig intentar és donar-li una agilitat i una contemporaneïtat, llevar-li l'anquilosat que tenen moltes voltes les grans institucions i aquesta cosa d'autoimportància. Llevar i fer-lo un poc més, diguem, en sentit d'avantguàrdia, no? I què implica treballar sense acomodar-se a les expectatives? Pues que estàs sempre pensant, sempre. No, primer t'he estat sempre vigent, per tant, jo viatjo constantment, m'han preguntat, per què? Dic, perquè l'art no ve a tu tens que anar a veure l'art. Jo estic veient art constantment. I després, per fer un programa té que tindre un ritme. Un programa no és una exposició per una altra, un programa són mínim 4 anys d'exposicions. Jo generalment he estat 7 anys sempre en un lloc, no? Menys en Milà, que em porta ja 14, però no visc allí, és més fàcil. I allí és molt fàcil perquè he pagat pel Pirelli, tinc llibertat absoluta i tinc un gran equip, en el qual hi vaig quan vull. O sigui, és perfecte. Però realment tu primer tens que identificar quines són les arrels del lloc i després quins són els objectius que en el món nasca com algo excepcional. I això és un procés també de pensament molt llarg i d'investigació. Sempre sé que està investigant, sempre, perquè hi ha les idees. Però jo moltes voltes les millors idees m'han vingut, ja les corria, ara faig walking per genolls, o quan estava fent jogging, a meitat de jogging, de sobte, quan ja no sents el cos, pam, idea. O moltes voltes en els avions de llarg recorregut, que són 9-10 hores, que també ahir és una espècie també d'un limbo, perquè has deixat la terra i que estàs en una cosa a l'altra. En aquest moment també ahir he tingut moltes idees. Per tot, diguem que ahir és el moment on tal volta tota la investigació, hi ha un moment que el cos es relaxa i entonces la ment fa plaix. Una cosa que m'agradaria molt que parlares, tu has dit moltes voltes que un centre no ha de competir en un altre centre. Desafortunadament, això no és així. Abans no era així, no. Això és nou. Abans, jo de fet, quan jo vaig començar, érem tots col·legues. Tots, absolutament. Era un món molt reduït. N'hi havia molt pocs museus. Cabíem en estabilitat. En Europa, així havien cabut els directors de museus.
de repent, quan l'art contemporani modern es fa molt conegut, entren els grans patrocinadors i comencen a eixir museus per tots els costats, es creen divisions ja de museus. Primera, segona, tercera. I entonces, jo això ho veia en la Tate, en les reunions aquelles horrendes i que no acabaven mai, que fem cada setmana, que la primera volta que arriben i em diuen no, perquè nuestros competidores, dic, com? La Tate està enfront de l'àrea financera de Londres. I feia, aquest llenguatge és dels veïns, passant el pont, ahir. Nosaltres no som competidors, som col·legues. Jo sempre dic, en Broadway tots els teatres estan junts Claro, i se potencien els uns als altres. Claro. Esto es el reino de las taifas. claro, sí. Això és una cosa nova, per què? Perquè el llenguatge de les grans corporacions i el llenguatge comercial ha entrat en el món dels museus, on ja els museus no es dediquen a fer un servei a l'art, sinó a servir-se de l'art per sobreviure o per créixer. Igual com totes les ampliacions. La major part de les ampliacions són per ego del director, perquè moltes vegades no fa ni falta. I els costos són bestials. Té que tindre més personal, i després no té més personal, té que tenir més pressupost, no té més pressupost, i es queden com a monuments. Es queden com a... Entonces, quin sentit té? No? Diguem que ha hagut una inversió de provocar per la comercialització, i entonces, a part d'això, moltes voltes ara, com a directors de museus, anomenen a gerents, a mànagers, no a directors artístics, que era l'habitual. Era un director que tenia que ser un que sabia de l'art. Ara cada volta veus places que convoquen i d'art... I si els espais no deuen competir, què és el que els diferencia a uns dels altres? Col·lecció i programa. Col·lecció i programa. No? I cada un té la seva història. No? Jo estat involucrat en molts museus i cada un ha contat una història diferent. Per què? Perquè primer vas a les arrels. I quan tens que interpretar el sentit del lloc. El sentit del lloc és el donar la primera pista. I després, aquest lloc, què vol ser o què pot ser? Ahí entre els mitjans, tal i qual, i ahí ja fas una estratègia possible i diferencial. Perquè el programa en València era diferent del d'Oporto, del de Londres o del de Milà. I el de la Botín també és diferent. O sigui que la col·lecció de Daniel Com també és diferent. O sigui, cada cosa que jo faig és diferent. L'esperit que tinc és el mateix, però faig un anàlisi i d'aquest anàlisi, d'aquesta implicació en el que he trobat, surt algo molt diferent de la interacció en les altres situacions, del lloc en l'ambició. I com resisteix un director d'un museu a la dictadura de les xifres, d'assistència i aquesta qüestió tant que jo ara veig tant, el wow efecte? Sí, a mi no m'interessa en absolut. Jo recordo en la Tate que a mi em demanaven una xifra d'assistents cada any, assistents pagant, que eren a les exposicions, perquè la col·lecció era gratis. El primer any em venen 550.000, fet. El segon any 600.000, fet. El tercer 650.000, fet. Quart, 700.000, anàvem pujant. I arriba un moment, i jo anava complint les expectatives, i em diuen, no, però ara ho volem... Claro, tu fas de modo que en l'estiu és quan tenim, fas l'exposició més popular, però sempre amb una investigació darrere, o sigui, tenim que tindre un punt de vista nou, si no, no ho fem. I ara volem... Clar, és que així les tendes, els restaurants i les tendes de la Tate, que ho venen tot de maig a setembre, però el resto de l'any està bruixet. Ara volem que estigui millor distribuït a lo llarg del temps. Bueno, ho vaig aconseguir, però jo ja estava anant. Al principi, quan arriba, jo he portat dues exposicions sempre. Per exemple, una cap a l'estiu, que portarà gent. La primera que vaig fer va ser Frida Kahlo. Però Frida Kahlo, clar, imagina't la gent que portarà. I enfront, Elio Tessica. Si Frida Kahlo va portar 450.000 persones, Elio Tessica va portar 25.000. Però Elio Tessica és un gran artista, un artista que és el que demanen els artistes de Londres, la comunitat artística, no els turistes. I ve un membre del Consell del Patronat i em diu enhorabona per l'èxit de Frida Kahlo. Dic, voldrà dir èxit en termes de números, perquè per mi l'exposició de Botifica té tant d'èxit o més.
Sols que no compren els números. Però la influència d'aquesta exposició dels artistes, els Guarana Nights, serà major que la de... Per tant, l'art no es pot reduir a xifres, ni siquiera a un impacte immediat. És de nou la pedra. La pedra que llances és la ona. I on hi ha artistes, en concret, quan estava a Londres, van vindre a veure en Blade de Rosa, que està allí, s'havien tratat a Londres, es convida a dinar a la Tate i em diuen, saps que nosaltres som artistes perquè vam veure la teva exposició de Hamish Fulton en el Convent del Carmen? I això m'ha passat més voltes. O sigui, tu has de compte, Hamish Fulton devia tindre 5.000 persones, no 5 només. Entonces, no, si tu contares les xifres, entonces, diguem que jo contava una anècdota falsa, que és Lady Di tenia una abuela que era la reina de la novela rosa, que la diem Bàrbara Cartland. Pues jo dic, Bàrbara Cartland, aquesta senyora, quan l'any que es va publicar Ulises, de James Joyce, que fos el 13, aquesta senyora publicaria una novel·la. Segur que aquesta senyora deia vendre milers i milers i milers de llibres ahir. I Ulises deia vendre igual 15 o 20. Ara, han estat aquesta senyora i han estat James Joyce. Va vendre 15 o 20, després 30, després 40, després 50, anava venint sempre. És el que dic un long seller opost al best seller. El best seller a mi no m'interessa, m'interessa el long seller, aquell que dura. És el que els clàssics diuen l'òpera. L'òpera, volem dir l'òpera d'arte, era allò que durava en el temps, que transcendia l'autor. L'autor li donava la fama, però l'obra era eterna. Entonces, això és el que tu vols. No circumstancial, sinó el que transcendeix, el que dura. I com es pot democratitzar un museu sense banalitzar-lo? Bueno, el primer és l'accés. Tots els museus... En l'IBAM, en el centre del Carme no es pagava. Es pagava en el centre de Juli González, perquè sabien que si fes pagar per a contemporani no vendria ningú. Era gratuït. En Serralbes l'entrada era ridícula i els diumenges era gratis, per exemple. En la tenda de col·lecció era gratuïta, per això pagaves. En Ancar Bicoca és gratuït. Quan estava en Bosquens, que ja no existeix, també era gratuït. Jo trobo que fer que l'accés sigui gratuït és, primer, d'entrades no entren tants diners, és ridícul. I és que tindria una cosa de control, etc. Per mi l'accés gratuït és fonamental i després estimular un poc com el flautista de Amelín. En la flauta, per exemple, hi ha altres disciplines, com pot ser la música. Jo recordo que quan estava en Oporto vaig convertir les inauguracions en sessions de DJs. Això ara fa molts anys. Gent que potser no venen mai a un museu, anava a ser de DJs, es va convertir el museu en el lloc in, i molta gent es va aficionar a l'art. Tens que anar, sobretot, a la gent jove. Suposo que treballen a escoles, i treballen en gent jove, i tot tipus de gent. N'hi ha gent també que deixa de treballar també prou jove i que tens també que estimular-los a la... Però, per mi, fer que... I també, per exemple, des de fa uns anys que ja no tenim guàrdies. El que tenim són mediadors. Mediadors de sales. Que és gent que no t'ho ubica, no, preguntem. Entonces, bueno, entrem en una conversació, ja desacralitzar aquest món i fer-lo que, a més, no fer que l'espectador es sentisca ignorant, sinó que no, cada un té la seva lectura, escolta. Tu te'n pots acabar el que tu vols i no facis cas. Vols llegir, vols sentir explicacions? Vale. Però si no sentir-les també va bé, perquè l'explicació és una explicació més. És com caminar en closses. L'ideal és caminar sense closses. Vols una clossa? Vale. Has reivindicat també que les institucions tenen que recolzar allò que el mercat deixaria fora. No, és que les institucions no poden competir en el mercat. A més a més. No, és la regla. No poden competir en el mercat, però és que damunt n'hi ha moltíssimes coses que estan fora del mercat que són ben interessants que les que estan valorades per al mercat.
Entonces, el mercat és una cosa, i tu tens que anar al marge, però tu tens que anar adelantar-te al mercat. Moltes voltes és el mercat que tu has fet les previsions i després ve. Entonces, abans que vingui al mercat i posi la llum, pues tu tens que intentar, perquè hi ha un moment on ja no pots competir. Vol dir que no pots competir, no pots comprar les obres. Si és un museu americà, sí, perquè els museus americans tenen les donacions dels patrons, etc. Però si és un museu europeu, és un pressupost. Per tant, sí que hi ha un moment en què quan una obra arriba a unes xifres ja no té sentit. Ja dic, escolta, ahir no entrem. Encara que jo també tenc artistes que, per exemple, jo estic en el 97 a Oporto, Luc Tuymans. Jo vaig comprar Luc Tuymans. Luc Tuymans està en David Zwirner, les seves pintures ara valen milions. Jo vaig comprar $25.000. Claro, entonces tens que anar el mateix que Cindy Sherman, quan feien l'Imam, les fotografies que compràvem a $5.000, van passar a mig milió, o sigui que Richard Prince, tens que anar abans, si no després ja és tard. Y una pregunta inevitable, ¿sense independencia es posible construir un proyecto? Acabem, sí. ¿Sense independencia es posible construir un proyecto cultural? Impossible, perquè entonces l'art és llibertat. Per tant, la llibertat és el principi de la creació. Si tu tens que adaptar a pressions externes, vol dir que tu tens una camisa de força. Entonces, a més, no és sincer, ni és lliure ni és sincer. No se val la pena. I estan enganyant el públic, perquè el públic es pensa que eres independent. I si no ho eres, és una estafa. Perquè pensa que això, aquestes decisions les preses amb independència absoluta, que eres genuí. Si no és, tindries que dir, mira, senyors, jo això ho he fet per això, això ho he fet per això i ho he fet per això. No soc lliure. A Castelló, els taronxers se'ls mengem. No sé si hauran dut una cosa que t'hem preparat i volem que ho tastes. Molt bé. Ni idea què és. ¿Nos lo explica Rosana? Pues es una imitació als arbres tarongers. És la terra, però en galleta, i és una boleta de cítrics. Ah, sí? I la bola de què està feta, la bola? La bola és una gelatina. Ah, gelatina. Ah, molt bé. Una gelatina, però està feta en agar-agar. El agar-agar, sí. Pomelo i cítrics. Ah, fantàstic. Fes l'honor. Claro, molt bé. Al sortir podem provar-lo, sí. Especial, té tres direccions molt diferents. Moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Encantat. I a vostès gràcies per haver estat aquí.